Els professionals de l'hostaleria de Menorca tenen clara la definició per aquesta temporada. Esta temporada ha sido rara. Un poco irregular. Pues un poco complicadilla. Este año ha estado una temporada un poco extraña. Estranya perquè no ha seguit la lògica de l'any passat. Empezó bien, luego bajó, tenés un día bueno, un día fantástico, un día horrible. Si compara lo del año pasado con lo, de este año, el volumen de gente, sobretot a principi i al final, no és el mateix. On no hi ha quòrum és en el balanç dels mesos que convé millorar, els de maig i octubre. La percepció varia en funció de cada establiment i fins i tot de cada urbanització turística. El maig aquí va ser bastant un poquet més fluix, i l'octubre un poquet millor que l'any passat, però vamos, no molta diferència. No? A nosotros particularmente el mes de octubre de 2018 ha sido mejor que el mes de octubre de 2017. Bueno, habíamos empezado a trabajar a julio, agosto, septiembre, mayo y junio muy poco, octubre también. El balance, bueno, no ha sido tan malo como nos temíamos, pero evidentemente no ha sido como 2017. I és que l'any passat es van batre tots els rècords d'arribades a Menorca. Igualar-ho hauria estat difícil. En canvi, hi ha hagut dues avantatges. Que per nosaltres són molt positives. Un altre augment de la despesa, que és un dels grans objectius, i l'altre és que tenim la mitjana de més alta d'estada de les illes. Per a l'any que ve, el Consell vol treballar sobretot per recuperar el mercat britànic i, mentrestant, ells no preveuen grans canvis. Vamos a abrir quizá un poquito antes, pero no vamos a hacer grandes cambios porque preveemos que no va a cambiar mucho la temporada que viene a esta.